començant. És Catalunya història per estudiar, que la marca hispànica va crear la frontera amb els sarraïns per marcar. Batalla de Poitiers l'any 732, Carles Martell guanya, no és cap bluf. Marca hispànica, frontera natural entre Regne Franc i un món oriental. Girona 785 es va lliurar. Barcelona 801 es va conquerir, un gran pas va avançar. De l'Ebre l'objectiu no van poder arribar, però la Catalunya vella es va conformar. Territoris encomtats dividits en 100 comtes nomenats per servir al rei. Vassallatge als francs, cap unitat hi havia, exercint sobirania tot el dia. Política, justícia, economia, el control, sense ser hereditari sota el seu sol. Marca hispànica, frontera natural entre Regne Franc i un món oriental. Girona 785 es va lliurar. Barcelona 801 es va conquerir, un gran pas va avançar. De l'Ebre l'objectiu no van poder arribar, però la Catalunya vella es va conformar. Espanya es va conformar. Segle IX i X, el naixement. 732 Poitiers, 785 Girona, 801 Barcelona. Segle IX i X, naix Catalunya, 732 la victòria, 785 Girona es lliura, 801 Barcelona és nostre. Segle IX i X, el naixement, 732 Poitiers, 785 Girona, 801 Barcelona. Segle IX i X, naix Catalunya, 732 la victòria, 785 Girona es lliura, 801 Barcelona és nostre.